Claro, uno creo que a veces no se va dando cuenta de que toma decisiones. En el momento no, creo que, bueno, no sé, no eres consciente y luego cuando pasan los años, ¿no? Ha sido muy importante porque ha sido un lugar donde nos hemos sentido escuchados y muchos de nosotros, ni con nuestros amigos, nos hemos abierto de esta forma, ¿no? Nosotros, cuando empezamos a hablar, se nota que tenemos ganas de contar lo que estamos contando. I això quiere decir que queremos ser escuchados també, no? Jo crec que ha sigut molt interessant veure com ells es miraven a si mateixos. És a dir, el poder construir el teu propi relat, la teva pròpia història, t'obliga a sortir de tu i a mirar-te, no? I això també t'obliga a veure els teus potencials, les teves limitacions també, no? I veure com t'entens a tu mateix, construir-ho i manifestar-ho cap a un altre d'una forma més artística, més plàstica, però que al mateix temps t'ajuda a créixer, perquè fas un pas, no? De dir, vaig a mirar tot el meu procés.